Rafael Pescado León. Marius Campos Salón. Laia Ferrer Sá. Nuria García Mateo. Laura González Villarreal. Tito Hernández Fernández. Michelle Joseph Condori. Eva Leodoro Sáez. Becca Lombardi López. Enzo Martín Campos. Xavi Martínez Gómez. Martina Morán Pascual. Adrián Nadal Gómez. Olivia Peñaranda Salvador. Eva Paul Armanota. Miguel Braston. Berlín Rami Moya. Aino Ríos Pons. Emma Luis González. Verónica Ruiz Vallés. Carlos Salas Gómez. Juan Campos. Marta Santos. Gerard Soler Martínez. Mora Conchetti Portillo. Y Alaya Vidal Melanet. Borbones inesperables, por
l'escola. El nostre currículum va començar a ser i tot i com sempre hem estat tot plegats perquè hi ha hagut noves incorporacions i a partir de quan ens hem separat en diferents grups. Ens sentim molt orgullosos. Som molts els mestres que ens han acompanyat i que canvien amb els nostres, començar per Mamarissa o 3 i 4 anys. Recordeu que sempre ens diuen el col·laborar vius? Sí, era molt divertido. Voldria donar les gràcies a Nana, Antoni, a Maribel i Mamà per l'orgull i de la dedicació amb què ens acompanyaren en aquests temps tan difícils a través de les pantalles. Cinquè, va ser de curs en el 2004. Varen arribar Eva, Olivia, Naranja, Michelle i la Miquel. Va ser un curs difícil perquè encara hi havia moltes restriccions per la Covid-19. Però tot i això, ens ho vam passar molt bé a Canet i Namà. Vam fer moltes excursions en bici, vam anar a l'illa Guàrdia i per final de curs vam anar a la platja a fer talles i pa de suc. Sí, hola, me creo.
consolidar la crítica a la universitat responsable. Com és situació tota? Perquè quan un moment es demana va tornar a venir a la cursa, quan altres estudis que graduen feien tercer. I va fer curs aquest tercer. Eren un grup nombrós, curiós, renouer. Crec que la millor paraula que ens definia llavors era intens. No sé si vosaltres, n'indiquin els retrats des de 14, recordeu aquell curs quan eren 27 dins l'aula i la juguera encara guanyava la curiositat.